L'ampliació de l'autopista del Maresme fins a Lloret de Mar es troba fins al dia 10 de maig en període d'exposició pública i recepció d'al·legacions per part de les entitats i els particulars de Tordera, Blanes i Lloret. La Generalitat s'ha compromès a estudiar totes les al·legacions que es presentin i contestar-les abans del 15 de juny. Aquest és un projecte controvertit que ha aixecat molta polseguera al territori. Sectors econòmics, socials i ecologistes han pres posicions oposades i s'hi manifesten obertament a favor i en contra. Avantatges bàsicament n'hi ha tres, bàsicament que és l'agilitat del procés, bàsicament que arribarem molt més ràpid, hi parlaven encara de 5 minuts contra 15 o 20 o 25 a l'estiu. Bàsicament l'altre és el de seguretat, sabeu doncs, que aquest trànsit provoca accidents, qui no ha tingut algun familiar, algun amic que ha tingut algun accident aquí o la carretera de Vidreres a Lloret, i l'altre tema és la reducció de l'impacte. Hi ha hagut una reducció de l'impacte, s'ha passat de 2+2 a 2+1. Aquest trinxament que volen fer, havent-hi altres alternatives, que si no hi hagués cap més alternativa, diria, bueno, vale, d'acord, però havent-hi altres alternatives, com és la doblació de la carretera de Lloret i l'autovia que pot anar fins a Vidreres, és que no li veig lògica. El nou traçat del tram Blanes-Lloret de la C32 està format en la major part del recorregut per 3 carrils, 2 de pujada i un de baixada, amb els sentits de circulació separats per una mitjana i lliures de peatge. Són més de 6,5 quilòmetres amb una inversió prevista de 71 milions d'euros. La nova infraestructura milloraria l'accessibilitat i la fluïdesa del trànsit a la Costa Brava Sud a través de nous nusos de connexió i sortides cap a Santa Clotilde i la carretera de Lloret a Vidreres. Els ecologistes denuncien que el projecte representa l'afectació a més de 60.000 arbres de la zona boscosa, així com l'impacte visual en espais tan emblemàtics com el Vilar, Tres Turons, Sant Pere del Bosc o l'Àngel, i demanen una moratòria per estudiar d'altres possibilitats. Pel que fa al sector turístic de la vila, reclamen la urgència de la construcció d'aquest nou traçat. Complementar moltes vegades el client que ja tenim moltes vegades de turoperació, per complementar-lo amb molt de client de proximitat, que aquest client sí que depèn molt del medi de transport propi del vehicle i que com més fàcil és arribar i sortir d'un municipi, més fàcil és que no faci mandra venir. Perquè té un elevat impacte ambiental sobre la zona de Sant Pere del Bosc, l'Àngel, les Alegries i el Vilar de Blanes, perquè també té un alt impacte econòmic, uns 70 milions d'euros, i creiem que no és la millor solució per Lloret, sinó que la millor solució passa per al desdoblament de l'actual carretera entre Blanes i Lloret i la construcció d'una ronda nord que pugui actuar de ronda de circunvalació a Lloret i una possible millora de la C63 fins a Vidreres. Ara per ara, doncs, període d'al·legacions. SOS Lloret ha anunciat que pretén recollir més de 10.000 firmes per aturar el projecte i radicalitzar, si cal, les mobilitzacions, mentre que els sectors econòmics confien en que es millorarà el projecte a partir de les al·legacions que es presentin.